A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Dos iniciatives d'Amposta s'estendran a la resta de Catalunya en el marc de la nova atenció integral social i sanitària que posen en marxa els departaments de drets socials i de salut. Són l'Escola del Cuidar, orientat als familiars amb persones dependents, i un programari d'informació compartida sobre atenció domiciliària de persones amb complexitat sanitària o social. Les tècniques responsables d'aquests projectes han valorat els seus resultats. És tan important abocar els recursos a la persona que pateix la malaltia, la discapacitat, la dependència, com també tindre en compte el que és tot l'entorn domiciliari i les persones que al final estan els 365 dies a l'any, les 24 hores. Pensem que no és una cosa que estem treballant des de fa poc, no concebim treballar d'una altra manera i que és una alegria que sigui un model de treball per a tot el país. En aquest sentit, el conseller de Salut, Manel Balcells, ha explicat que aquests projectes són dos exemples del treball i l'esforç dels professionals. Són tan significatives que creiem que són exemplars i que poden ser, evidentment, complementades, potenciades, però elevades a nivell de que siguin per tot el país i que són un bon exemple de com cal treballar i com cal reforçar aquestes iniciatives que han nascut de baix a dalt. En la mateixa línia s'ha pronunciat l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs. Les Terres de l'Ebre som un territori que segurament el nostre tamany ens permet tirar endavant propostes i polítiques que acaben sent extrapolades a altres llocs del país, no? I al final la integració social i sanitària no deixa de ser això, i per tant avui també crec que és important fer aquest reconeixement. Per la seva part, el conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, ha destacat l'aposta per l'atenció integral en els àmbits de la salut i social, que ha de poder donar resposta al creixent envelliment de la població. Per tant, afrontar aquesta política d'integració social i sanitària és també afrontar la necessitat de gestionar millor uns recursos en l'àmbit de les polítiques socials i en l'àmbit de les polítiques de salut, ser-ne més eficients. Haurem d'invertir més en atenció a la dependència, en les malalties associades al fet de fer-nos grans, però haurem de gastar millor. L'atenció integrada és també una necessitat de gastar millor. Les primeres experiències s'han escollit en 7 àmbits territorials i s'estendran arreu del país amb l'objectiu de convertir experiències pioneres en sistemàtiques. L'instrument de gestió, finançament i provisió serà una agència pública que s'està ultimant.